Quina bona idea va tenir l'avi Elias en deixar-nos aquestes golfes com a herència per tots tres cosins. Mireu, mireu allà baix. La gent es veu tan petita que fins i tot semblem importants. Nois? Ei, nois! Podríeu escoltar-me, no? Que no veus que estic aquí enfeinat llegint el diari? I que potser avui diu alguna cosa d'interessant? Deu ser, perquè el llegeixo a l'inrevés i així no em deprimeixen tant les notícies. I si mires les cares dels qui surten cada dia a l'inrevés, són ben divertits. I tant, i tant. I tu, Frank, què fas? Frank? Frank? Deixa-la estar, que està concentrat amb el seu experiment. I què fa avui? Què vols que faci? Alguna bajanada de les seves. No veus que és un clos camoll? Ai, Jordi, no li diguis clos camoll, pobret. Què ha estat, això? Digues, Frank, Eureka! Per fi! Per fi què, noi? què has descobert? Què vols que hagi descobert? Com a mínim, la sopa d'all. No facis cas d'aquest paiús, Frank. Digues, què has inventat? Ara ho veureu, ha arribat el moment sublim. Però què hi ha aquí dins? No ho sé. Sembla que es vulgui tornar un home llop. Què dic, un home llop? Un home llogató. Res, una mica d'aquí, una mica d'allà, i la pàgina del llibre de matemàtiques on hi havia la taula del 9. Ja veuràs, Xavi, pregunta-me-la. Ha inventat la sopa de la taula del 9. Vagi inventor. És capaç d'inventar qualsevol cosa per no estudiar. Però ja ho dic jo, no li pot sortir gens bé aquests invents. No veus? Que no ho veus que és un clos camoll? A veure, Frank. 9 per 6? 54. 9 per 8? 72. Ui! I 9 per 4? 36. Ui, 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 ui! I 9 per 7? 63. Ai, Molt bé, Frank, molt bé. ui, no tinc cap ganes de fer-li la pilota jo amb aquest ara. Però els bojos a vegades fan bitlles. I si poguéssim patentar la fórmula? Aleshores ho podríem vendre pels alumnes de l'escola i ens podríem fer d'or. Oh, i tant, sí, sí. Enhorabona, enhorabona, cosinet. Sabia que ho aconseguiries. Ja! Ai, Però si tu sempre li dius que és un clos camoll, ara li dius això? mira, jo li deia perquè s'hi esforcés, Ja ho saps, que els genis sempre estan a l'inòpia. Però jo ja me n'havia donat, i fa temps que m'havia donat, que el nostre cosinet, petit, és un veritable geni! Sí, un geni clos comú, eh? Oh, ja comenceu a barallar-vos? Pareu ja! Si l'avi Elias va deixar aquestes golfes per tots tres cosins, va ser perquè sempre estiguéssim units i féssim una pinya. I ara porteu-vos com bons cosins d'una vegada, perquè segur que és allà dalt i ens està veient. És veritat. Què faríem sense aquestes meravelloses golfes? Vinga, va, Frank. D'acord, però que consti que ho faig per l'avi Elias, eh?
Allà a l'Etiopia hi havia un rasca-llum, rasca-llum, rasca-llum. Tenia una gran barba, li deien barba, bum, barba, bum, barba, bum. Barba, bum, barba, bum, barba, bum, barba, bum, barba, bum. Se'n va anar a la guerra jugant al pim-pam-pum, pim-pam-pum, pim-pam-pum. En veure'ls tots cridaven, mireu en barba, bum, barba, bum, barba, bum. Barba, bum, barba, bum, barba, bum, barba, bum, barba, bum. Barba, bum, barba, bum, barba, bum, barba, bum, barba, bum. Una bala enemiga el va deixar difundir, difundir, difundir. Glòria a l'Etiopia i glòria en barba, bum, barba, bum, barba, bum. Barba, bum, barba, bum, barba, bum, barba, bum, barba, bum. Barba, bum, barba, bum, barba, bum, barba, bum, barba, bum. Ai, nena, que tocaré el cul. Calla, dimoni, calla, dimoni. Ai, nena, que tocaré el cul. Calla, dimoni, que jo no vull. Ai, nena, que te tocaré. Calla, dimoni, calla, dimoni. Ai, nena, que te tocaré. Calla, dimoni, que no voldré. Ai, nena, que te l'he tocat. Calla, dimoni, calla, dimoni. Ai, nena, que te l'he tocat. Calla, dimoni, que m'ha agradat. Si n'eren tres tambors que venen de la guerra i el més petit de tots porta un ram de rosetes, ram, rapataplam, porta un ram de rosetes. La filla del bon rei que ha sortit a finestra, tamor, bon tamor, si em vols dar una roseta, ram, rapataplam, si em vols dar una roseta. Donzella que l'haurà serà l'esposa meva, no us donaré el ram que vos no es pugui prendre, ram, rapataplam, que vos no es pugui prendre. No vagis a la mar a encomanar les penes, no vagis a la mar, les aigües en van plenes. Vora, vora del port hi ha una vella taverna, vora, vora del port hi ha un bar de mala mort. Lai-la-ra, la-lai-la-ra, lai-la-ra, la-lai-la-ra, lai-la-ra, la-lai-la-ra, lai-la-ra, la-lai-la-ra. Una bota de rom i una altra d'aiguardent, una bota de rom i molta olor de gent. No siguis sol a veure ni sol a rumiar, no siguis sol a veure que el vell condemnarà. Lai-la-ra, la-lai-la-ra, lai-la-ra, la-lai-la-ra, lai-la-ra, la-lai-la-ra, lai-la-ra, la-lai-la-ra. El primer brindis va per companys i companyes, el segon anirà pels que han crescut les banyes. La copa que fa 5 pel gran pare Noé, la copa que fa 6 pels diables del cafè. Lai-la-ra, la-lai-la-ra, lai-la-ra, la-lai-la-ra, lai-la-ra, la-lai-la-ra, lai-la-ra, la-lai-la-ra.
beneirem la mare que tots ens va parir. El got de comiat el cantarem tots junts, el roc de comiat, un requiem per